Llavors, comencem la sessió. Per tant, benvinguts i benvingudes a tots i a totes a aquesta 5a sessió del Club de Lectura del grup DEM i del Memorial Democràtic que fem amb el Departament d'Educació. Que avui, com sabeu, que ja us ho vam anunciar fa uns mesos, tenim una lectura ben especial. A més, comptem amb la seva autora avui aquí entre nosaltres i un professor, escriptor polifacètic que, a més, també ens donarà una contextualització inicial i, per tant, tenim dues persones que ens podran explicar moltes coses abans d'aquesta part dialogada que sempre fem en els clubs de lectura. I avui dediquem la sessió, ens movem, com sabeu, en aquesta temporada estem parlant dels topos de memòria, dels llocs de memòria, és el tema d'aquest club de lectura d'enguany, i aquesta vegada hem anat cap a les Terres de l'Ebre. A l'anterior, abans de l'estiu, vam anar més cap a València, amb l'obra d'en Paco Roca, del seu còmic, i ara ens n'anem a les Terres de l'Ebre, i en concret amb l'obra de Els cims invencibles, entre pàndols i cavalls, de Carme Meix. Dit això, i per no extendre'm més, jo ja donaria pas al Xavier Alsina, un dels dinamitzadors que ja coneixeu, els que porteu temps aquí. Els que veniu de nou, doncs ara veureu que l'Aguila i el Xavier són dues persones que sempre ens acompanyen amb molt de gust i molta energia en els clubs de lectura. I, Xavier, quan vulguis, per poder presentar el primer dels convidats, sisplau. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Jo parlo en nom de l'Aguila i en nom meu. Nosaltres ara som els dinamitzadors, tal com diu Memorial, i ens toca això, introduir, en aquest cas, les persones que avui ens acompanyen. Per un cantó, com ha dit la Laia, ens parlarà l'autora, la narradora, però abans ens introduirà aquesta persona, el que avui una mica jo faré 5 cèntims del que una mica he trobat. Us estic parlant de l'amic Subirats i Sebastià, nascut a Campredó, a Baix Ebre, en 1967, professor d'idiomes, d'anglès i alemany, però també un escriptor intel·lectual català. Forma part, ha estat dintre de l'àmbit literari, conreant la poesia, la novel·la, l'assaig, la crítica literària, la recerca històrica, la biografia. Ha publicat numerosos reculls biogràfics. Per altra banda, s'ha especialitzat en la recerca del període de la Renaixença i la diàspora per autors d'aquestes comarques. Per altra banda, també, respecte a la memòria històrica, ha realitzat estudis sobre els autors ebrencs de l'exili, recerca poètica d'aquests mateixos autors i sobre el paper d'Ernest Hemingway. En aquest sentit, hi ha algunes coses que voldria destacar. Té un llibre, ha tingut cura d'un llibre que es diu Contes negres vora el Danubi, del poeta Roc Llop i Convalia, que explica les seves experiències al camp d'extermini de Mauthausen. Per altra banda, com deia, és difusor de la cultura, dinamitzador de les Terres de l'Ebre, a nivell també de certàmens culturals, de festivals musicals, etc. Una de les coses que m'agradaria també, perquè penso que diu molt del seu esperit, és el que, com a productor de blog, el que escriu en una de les últimes entrades, que diu el següent: verdader proletari de l'exèrcit de l'Ebre, llibertari de totes les parts del món, vull donar la sang per una creença, car la tirania ma ment no concep. Mon cor obrer no s'acompanya d'estandards que són draps. El meu país és el món sencer, ni imperis, ni déus, ni senyors. Són els adversaris de l'ideari a la inhumanitat. Aquestes paraules, escrites per Ernest Hemingway, van aparèixer publicat en anglès en el New York Times, i jo crec que venen molt en aquests moments
els propers caps de setmana, com sabeu, es faran jornades de recolzament dels brigadistes internacionals, bàsicament amb el que s'intentarà treballar, que és el tema de l'antifeixisme i els moviments en aquest sentit que el 23 i el 24 a Barcelona es faran una sèrie d'actes i Sant Adrià en aquest sentit. I res més. I en tot cas, ara sí que li donaria la paraula a l'amic Di Subirats, quan vulguis. Bé, bona tarda a totes i a tots. Encantat d'estar en tots vosaltres. Parlar de la Carme Mells, una persona que admiro des de fa molts d'anys i que tenim una relació online molt estreta. És també un plaer, com ho és de difondre l'obra de qualsevol autor vinculat al nostre territori. A mi m'agrada parlar de la nostra República Ilercabona, que és la República Territorial de la Ilercabònia, que és el territori antic dels ibers, que anava des del Priorat fins gairebé la plana de Castelló, i els ilercabons eren concretament els habitants del nostre territori, que tenim una unitat geogràfica i lingüística importantíssima i que ara uneix els territoris del Priorat, del Baix Maestrat, del Matarranya, dels Ports de Morella i de les comarques de l'Ebre, de les 4 comarques de l'Ebre. El fet de difondre l'obra de qualsevol autor nostrat és tot un plaer. I la Carme Mells, que és un autèntic baluard de les nostres lletres, de les que a mi m'agrada parlar com a lletres ebrenques o ilercabones, però sobretot en el marc de la literatura catalana, l'aportació que podem fer des de les comarques centrals dels Països Catalans a la literatura catalana. Carme Mells és nascuda el 37 a Gandesa. I no és un fet casual, és perquè a partir d'aquesta data, 1937, i a partir d'aquesta ciutat, la vila de Gandesa, té tot un llarg recorregut al seu darrere. És una xiqueta de la guerra i de la postguerra. La xiqueta nascuda en ple conflicte bèl·lic al territori de la península Ibèrica que més va sofrir les conseqüències terribles d'aquella guerra civil més incivil que definia el nostre admirat poeta tortosí Gerard Vergés. Aquesta guerra civil més incivil, que va ser completament sagnant a poblacions com Villalba, com la Fatarella, com Gandesa, com Corbera d'Ebre, el veritable Guernica català, i a les serralades de cavalls i pàndols, i a tota una imagineria al darrere d'allò que va passar terrible en aquells 135 dies que van tacar de sang tota una comarca i que les conseqüències de la qual encara són ben vigents avui dia. Xiqueta d'aquesta guerra terrible i xiqueta també d'aquella postguerra fosca, inhumana, duríssima arreu del país, però també cap a gest, també als territoris rurals. De fet, bona part de la seva obra és una reflexió d'allò que va passar durant aquells mesos a la batalla de l'Ebre i les conseqüències humanes que van passar durant les dècades posteriors. En la literatura de Carme Mells trobem aquest retrat magnífic d'un període, a vegades diem un període històric. Tots els períodes són històrics. Realment, aquí vos fem una concepció errònia. Tots els períodes tenen la seva història, però sí, concretament, d'aquest període històric que ve de guerra i de postguerra i que tant ens ha influenciat a totes i a tots. Gandesa. El fet de néixer a Gandesa tampoc no és un fet casual. Ella ha exercit sempre de gandesana, tot i que porta dècades vivint al Cap i Casal, a la gran capital del país, però ella continua les seves arrels i també, quan pot, en totes les seves narracions, se'n va als seus orígens, i els seus orígens són a la seva Gandesa natal, una vila que era més gran quan ella era jove que l'actualitat, perquè estem sofrint un terrible despoblament a les comarques del Matarranya, de la Ribera d'Ebre i
i de la Terra Alta, ens estem convertint en la Catalunya despoblada, però ella recorda aquella Catalunya més poblada i aquelles arrels de poble que ens agrada dir a Carme, a mi i a molts dels que esteu aquí presents de la Vora de l'Ebre, que som orgullosament de poble i orgullosament rural i orgullosament d'aquesta terra i l'Ercabona ebrenca, com li volguéssim definir. Llavors, el fet de ser de Gandesa també l'ha marcada profundament i, de fet, és de la ciutat, de la vila, bressol d'un homenot en majúscula de les nostres lletres i la nostra intel·lectualitat, que va ser mossèn Joan Baptista Manyà i Alcoverro. Mossèn Joan Baptista Manyà i Alcoverro és probablement el gandesà més il·lustre i el pare de tantes coses. Se li ha dit el bisbe de les Esquerres, la veu catalanista de Tortosa i el mestre de mestre entre els literats i entre els intel·lectuals d'aquella gent que va sofrir l'exili interior durant aquells anys 40, 50 i 60, autor d'una enciclopèdia en 5 volums, Teologulema en llatí, que és estudiada a les facultats de teologia d'arreu del món i un dels grans homenots il·lustres de la intel·lectualitat nostrada aquí a les Terres de l'Ebre i que està enterrat a l'estimada Fontcalda, que també Carme Meis li té devoció a la Mare de Déu de la Fontcalda i al santuari i a tot el que representa aquell indret per als gandesans i les gandesanes. Llavors, ella se'n va a Barcelona, comença a estudiar tard perquè també és filla d'una època en la qual era molt difícil estudiar i molt difícil estudiar encara més si venies de comarques i si ets dona. A ella se li va unir diverses coses, que era filla de Gandesa, d'una família humil, era dona i les possibilitats d'estudiar a comarques, a cap pagès, eren molt, molt minces. Fa la carrera de Filologia Catalana a Barcelona, ja de gran, i comença la seva trajectòria literària que mereix ser molt destacada perquè és una de les veus poderoses actuals de la narrativa catalana actual. Ha fet poesia, no s'hi ha dedicat, però fa una poesia, allò que en diem, una poesia molt fina i molt, molt, molt ben trenada. Fins i tot té un llibre no comercial, com a gastrònoma, que és una autèntica delícia perquè ens ha posat damunt la taula antigues receptes de la iaia, de quan vivia a Gandesa, amb un llenguatge purament terrautí, un llenguatge purament gandesà i uns sabors purament gandesins i gandesans i terrautins, que realment és un llibre no comercial, però que dona goig pegar-li alguna mirada i de tant en tant he fet alguna, a mi que m'agrada molt la cuina com a amateur, he fet alguna d'aquestes receptes i realment esplèndides en això. I llavors, com a narradora ja té una llarga trajectòria al seu darrere i us ensenyo algunes de les seves obres. Aquesta, La dansada, us la recomano, ho diré 3 cops, us la recomano perquè és una autèntica delicatessen d'una època que va de les guerres carlines fins al període de finals del segle XX i on Gandesa s'erigeix com un símbol d'humanitat, a partir d'una quotidianitat trencada pels conflictes bèl·lics, per les guerres i que fan aflorar tot tipus de passions i que vas molt avant i enrere en el temps, ballant la dansada que segur que no us decebrà. És una novel·la que segur que no us decebrà, editada per Pagès Editors de Lleida. Un altre llibre molt recomanable, que és el Premi Villa Literari d'Ascó del 2003, és Cercles, en el qual us trobeu un seguit de 6 narracions de les quals n'hi ha una en particular molt més llarga i que realment te captiva i que va des de temes de religió, de la persecució dels moriscs i dels càtars, de la irracionalitat de la violència, un tema tractat magistralment per Carme Meis en moltes de les seves obres i que realment veiem que és un món que passa molt de pressa en temes molt irracionals. Ja us dic, de les 6 narracions n'hi ha una en concret d'aquesta novel·la, d'aquest recull narratiu
premiat al Premi Vila d'Ascó, realment extraordinari. Un altre és el crit de l'Esparver, una de les seves primeres obres, en la que considerem com a la Carme Meis inicial, en la qual ens fica personatges sinistres com Joan II o el príncep de Viana, personatges més heroics com Pere Joan Sala i actituds maquiavèl·liques de Ferran el Catòlic, també parlant del tema llibertat al seu redós en una de les seves primeres obres. També el Crit de l'Esparver és editat per Països Editors. I tenim una de columna, el paisatge amb boira, una altra delicatessen ja han dut a un casalot de l'Empordà, un territori que Carme Meis està vinculat a l'estiu, a l'escala, i a partir d'allò que pot passar la setmana de tardor a un casalot de l'Empordà desperten tot un seguit de pors i de temors i de misèries, odis, ressentiments en una història que realment és molt recomanable per columna. No us he portat una altra novel·la esplèndida, que es diu Collita de foc, que no l'he trobada, les tenia les cinc juntes i els cims invencibles, i justament és del dia que vaig conèixer a Carme Meis, que va ser el 9 de novembre de l'any 2007, que li vaig presentar en posta aquesta Collita de foc, també sobre temes molt vinculats a la Terra Alta. La Terra Alta, pensem que una paraula, la filoxera, ha marcat els darrers 12 dècades. Les darreres 12 dècades ha marcat la filoxera a partir del desastre de la filoxera, que tota la comarca es va haver de reinventar. I es va reinventar d'una manera tan magnífica que trobareu dos edificis modernistes extraordinaris, el celler de Gandesa i el celler del Pinell del Brai. A Barcelona teniu els grans monuments modernistes de Gaudí, la Pedrera, la Casa Batlló, la Sagrada Família, però a Can Pagès tenim aquestes meravelles que són els dos catedrals del vi, de Pinell del Brai i de Gandesa, que a partir d'un desastre se van reestructurar i van recuperar la vinya, els ceps i van recuperar l'essència d'aquesta terra alta amb regust a vi, i que a altres llocs del territori trobareu l'Escorxador de Tortosa, una autèntica meravella, obra de Pau Montbrió, i el Mercat de Tortosa, també una autèntica meravella, obra de l'arquitecte de Mataró, Joan Abril i Guanyavents. I és curiós com aquesta arquitectura modernista esplèndida, si bé a Barcelona era una arquitectura de temples de luxe, a comarques, a Pagès, era una arquitectura per treballar, com és un escorxador, com és un mercat o com són les catedrals del vi. Aquest territori de la Terra Alta, marcat per el desastre de la Batalla de l'Ebre, de cavalls i pàndols, pot lluir esplèndidament dos dels edificis més emblemàtics del nostre país, en aquest sentit. I l'obra de la Carme Meis és un monument literari d'aquesta comarca que ha sofert molt per crisis de població, per crisis com la filoxera, pel que és difícil que és treballar en el món de l'oli, en el món del vi, en el món de l'ametlla, que són tres dels productes esplèndids de la comarca, però ella ha construït tot un univers literari a partir del valor humà del que suposa Gandesa, del que suposa la Terra Alta, del que suposa les vinyes, del que suposa les oliveres i del que suposa un territori que us convido a visitar en tot moment, perquè sí que veureu el magnífic poble vell de Corbera, en el qual queda retratat el desastre de la Batalla de l'Ebre, però també tindreu una gastronomia esplèndida, uns edificis esplèndids, una categoria humana molt gran i també uns retrats literaris, com el de Carme Meis, realment extraordinaris. Molt bé, Migdi. Moltes gràcies per la teva presentació. Donem torn a l'autora dels Cims Invencibles, a la senyora Carme Meis. Carme, bona tarda. Hola, bona tarda. Tot teu. Sí, la sentim molt bé. Vinga. Doncs, abans que res, donar gràcies a vosaltres per haver-me convidat
a l'Emigi per aquesta presentació tan magnífica, a la gent que s'han apuntat per a fer el club de lectura o que ara estan connectats, entre altres veig la meva amiga Rosa Maria, que em va corregir tot aquest llibre, és també professora de català com jo, i va tenir la santa paciència, ho dic a la justificació, de repassar-me i corregir-me alguns petits errors, que encara n'hi ha, ara rellegint el llibre en què he trobat petits errors, això no s'acaba mai. I també a la Carme Reverte Simó, que me l'estimo moltíssim a ella i al seu marit d'Amposta. I altres que, clar, com que ha passat ràpid, no sé, potser algun altre conegut, però de moment gràcies a tots vosaltres. Sobre el llibre, que és la cosa en la qual me centraré, penso que si heu llegit la justificació, els que el teniu o que l'heu estat llegint, ja quasi bé explica tot el que us podria explicar jo, que és com se'm va acudir fer aquest llibre i els personatges que me'l van inspirar i tot això. Però, com que això ja ho diré que ho llegiu, no? Doncs jo el que us diré de viva veu explicaré una mica la gènesi d'aquesta novel·la, que la vaig començar just als 70 anys, quan feien l'aniversari de la Batalla de l'Ebre, i jo feia molts anys que algú m'havia dit per què no parles de la Batalla de l'Ebre i de la guerra durant la Gandesa, que va ser tan terrible. Per què no en parles a les teves novel·les? És un tema que em quedava molt gran, molt feixuc. I aquell dia, als meus 70 anys, quan va parlar tant de tota aquesta commemoració, aleshores vaig decidir que era ara o mai, va sortir sense ni com aquell d'esperar-s'ho, perquè no ho havia planejat. Bàsicament sí, després vaig haver de llegir molt i m'hi vaig entretenir molt per poder-ho fer d'una manera coherent. Jo tenia els meus records gandesans i aquests, jo com ho vaig estructurar, us explicaré així. Vaig estructurar en 3 parts diferents que es van entrellaçant entre elles, no? I un nucli el formaven els records gandesans, els records que jo havia sentit de joveneta, sobretot, perquè en aquella època recordo molt, i potser alguns que sou grans com jo, o una mica menys, també n'heu sentit parlar de les restriccions de l'electricitat. O sigui que la llum, que dèiem nosaltres, no la donàvem fins que era molt fosc, gairebé de nit o de nit del tot. Llavors hi havia unes hores que, des que s'acabava la llum del dia fins que començava la llum artificial, nosaltres a casa teníem un cosidor, la meva... Bueno, la paraula madrastra és molt lletja, però la dona del meu pare era modista i allà cosien unes quantes noies. I aleshores, allà, en aquella hora crepuscular, ja no es podia cosir perquè no hi havia llum, però tampoc no es podia obrir la llum elèctrica perquè encara no l'havien donada. És quan, sense voler o volent, anaven sortint a vegades històries que jo anava absorbint, no? I la que tenia molts records de la guerra, perquè n'hi havia passat de molt crespes, va ser això, la Tereseta, la dona de mon pare. I molts dels records d'aquesta època gandesana la subscric al voltant dels seus records, no? I el que passa és que fins i tot eren tan bèsties alguns dels records de la Tereseta que jo, al posar-los a la novel·la, i si l'heu llegit recordareu de què va, els vaig suavitzar. Un era el record d'aquells dos que se les van tenir per una prostituta, perquè hi havia una casa de putes a Gandesa, en aquella època es veu que eren molt moderns. I aleshores allà hi havia una que tenia molt èxit. Hi anava un xicot del poble que era molt pinxo i també un que era de la part, diguem, dels que en aquell moment remenaven les cireres. I la noia el que triava era el guapo gandesà, per entendre'ns. I l'altre, quan va poder, se'n va envejar, va aconseguir, doncs, revenjar-se'n. I ho va fer d'una manera, no sols com a la novel·la que dic que el va, diguem, va donar el seu nom perquè l'anessin a buscar a casa seva, això és molt suavitzat. El que de veritat va fer és que el va fer detenir, el van lligar amb un cotxe en marxa i van tirar carretera molt avall. Això és la realitat del que va passar en aquell xicot. O sigui que és molt bèstia.
I llavors hi ha l'altra història, que és d'aquest noi que s'escapa per les teulades, que la novel·la és el mateix, però la realitat eren diferents, que va fer cap a una casa de veïns, una casa del poble, i va baixar dins per les escales, des de la golfa, i a baix a la porta, a l'entrada, va trobar l'home de la casa que estava aparellant el carro per anar al camp. I aleshores ell li va demanar que, sisplau, que l'amagués a sota de la càrrega o el que portés per poder-se escapar. I aleshores el senyor, l'home, va dir que sí, però després va sortir la seva dona i que va començar en uns crits esgarrifosos que va acudir tothom i aquell noi el van agafar i se'l van endur. O sigui que jo ho vaig suavitzar bastant. Llavors, aquest és el nucli, que diguéssim, de la gent de Gandesa, que jo el vaig posar al portant de 3 amigues, però que a partir d'aquí va sortint altra gent i per aquí seria el gruix dels records que jo tinc a través de la Tereseta i d'altra gent del poble. Llavors, l'altre grup, l'altre nucli, seria el nucli que jo en dic barceloní. Aquí, com jo també he viscut tants anys a Barcelona i hi ha gent que aquest tema li interessava, de Gandesa, allà la guerra, etc., m'ha explicat els seus propis records o el que havien sentit explicar els seus pares, els seus avis, etc. I d'aquí surt el nucli que gira al voltant de l'Agustí i la seva família. I en aquests records, doncs jo el que volia és que els 3 nuclis, aquest és el segon nucli, acabessin lligant tots a través de la batalla de l'Ebre. En aquest segon nucli, per lligar-lo a Gandesa, faig que la mare d'aquest xicot sigui gandesana. Això és la manera que ho vaig lligar. I llavors surt el noi del forn. El noi del forn, doncs, a la seva, el van cridar la Quinta del Biberó, doncs el que a mi em va inspirar aquest personatge va ser un amic meu que l'estimava molt, que es deia Joan Granyent, i aquest em va explicar, o me'l va donar per escrit més aviat, tots els seus records de la Quinta del Biberó i que va anar a Gandesa. Quan me va parlar a Gandesa, que és quan el vaig conèixer, ja de seguida vam connectar, no? I aleshores ell me va fer arribar aquests records seus, escrits sobre, i és el personatge aquest de l'Àngel, que representa que mor a la Serra de Pàndols. El que passa que el Joan Granyent, gràcies a Déu, no va morir a la Serra de Pàndols, sinó que quan jo vaig presentar per primera vegada aquest llibre a Barcelona, el vaig invitar, ell no vivia a Barcelona en aquell moment, però va venir amb la seva família, el van fer posar a la taula de la presentació i recordo que em va demanar, jo no hauré de parlar, veritat? No, ja ho presentem. Es presentava el senyor Anton Moner de Gandesa, i havia vingut també l'alcalde i presentava jo, o sigui que vostè tranquil, tu tranquil. Doncs clar, què va passar? Que a la que vam dir que era un supervivent de la Quinta del Biberó, tota l'atenció del públic se va centrar en ell com un imant. I el senyor, li van començar a fer preguntes, o sigui que el que va parlar més al final va ser ell, però va estar encantador i molt bé, molt bé. O sigui, tinc un gran record del Granyent quan se va morir i al cap de pocs anys de tot això vaig tenir un gran disgust. I l'últim nucli, diguéssim, dels personatges és el brigadista internacional. Aquest personatge me'l va inspirar perquè jo a Gandesa, quan anava al cementiri, quan hi vaig molt poc ara, doncs hi havia una tomba que hi deia que estava dedicada a un tant Kenneth Nelson, de 22 anys de Colorado, d'això dels Lincoln, de la brigada Lincoln. I jo pensava, ostres, un xicot de 22 anys dels Estats Units que ve a morir el que per ell devia ser un racó de món, Gandesa, imagineu-vos. En una època que nosaltres anàvem al cine i tot el que veiem dels Estats Units era una meravella, les cuines, que en diem cuines de cine, els cotxes, tot era una vida que a nosaltres ens semblava el paradís. I pensaves, com aquest xicot ha abandonat el paradís per venir a morir aquí en una causa que no li devia anar ni venir. I això va ser que m'interessés molt pel paper dels internacionals i de les brigades internacionals i sobretot de la brigada Lincoln, aquesta que venia dels Estats Units. I això és la part que em va donar més feina de la novel·la, perquè les altres bandes, i tot i que també em vaig llegir molts llibres per anar posant les coses al seu lloc, no?
Doncs, més o menys, jo tenia molta teca per escriure, però sobre les brigades internacionals no sabia res. I llavors, això sí, em vaig haver de llegir, passar llibres i llibres i buscar a través de... Després encara no hi havia això tan maquíssim que és ara, que poses a la tele i vull dir, a l'ordinador i et surten tot el que demanes. O sigui, que qualsevol consulta que vulguis fer només te cal buscar a l'ordinador. Però en aquell temps això no hi estava, la Viquipèdia i totes les històries no existien. I aleshores havies d'anar a la biblioteca, em vaig fer un tip d'anar a les biblioteques a buscar coses sobre les brigades internacionals. I al final, doncs, tot aquell material que vaig arreplegar va ser que vaig poder conferir la història d'aquest jove que va morir a la batalla de l'Ebre. Llavors, hi havia dues coses que m'agradaria dir, perquè de vegades penses que la fantasia s'inventa coses, no? Però a vegades la realitat supera tota la fantasia, supera tot el que tu et puguis imaginar. Perquè, per exemple, al cap de molts anys, més anys, o sigui, jo feia temps que havia escrit aquesta novel·la, potser 4 o 5 anys, vaig saber que a la floristeria de Gandesa havia arribat una comanda des dels Estats Units perquè posessin un ram de flors a la tomba del xicot aquest de Colorado. Clar, una cosa que et sorprèn tant, dius, ostres, aquesta família, encara se'n recorden, no? I l'altra, que si l'heu acabat el llibre, jo el faig acabar, que la filla del brigadista aquest ve aquí, va a la Serra de Pàndols i et contempla. La meva idea primera era que portés les cendres del pare i de la mare, si convenia, no sé, això no ho tenia clar, però les cendres del pare que les portés i les deixés o les llancés allà. Però vaig pensar, això és molt rebuscat, com vindrà una noia en les cendres dels Estats Units fora. I no ho vaig posar. Doncs molt bé, al cap d'un temps vaig saber que una persona havia portat a la Serra de Pàndols les cendres del seu avi, que havia mort, havia lluitat a la batalla de l'Ebre, hi havien mort molts dels seus companys, i volia ser enterrat. O sigui, que les seves cendres les posessin allà. O sigui, que dius, fixa't, jo no em vaig gosar posar-ho per massa fantasiós i la realitat ha superat la meva fantasia. I bé, no sé què més explicar-vos del llibre. Jo, com que fa tant temps que l'havia escrit, doncs me l'he repassat una mica per sobre, perquè dic, sabran més, la gent que em preguntarà sabran més coses que jo, perquè ho tindran molt més fresc. I m'ha fet gràcia perquè he trobat un detall que jo no el recordava, que l'havia escrit, i és a la Vale. La Vale és una nena refugiada madrilenya que va fer cap a Gandesa, com molts refugiats madrilenys, però aquesta la van acollir a casa d'uns oncles meus. I era la meva edat, més o menys, i vam ser amiguetes en aquella època, la Vale de Madrid. I ara veig que també la vaig posar aquí, un detall que no recordava, la Vale. L'havia estimat molt. Llavors va morir molt joveneta, com ja vivia a Madrid, va continuar escrivint-se amb els meus oncles, que l'estimaven molt, i al final es va morir jove, no sé, molt joveneta, no recordo de què. En fi, que a mi també m'ha anat bé per refrescar-me la memòria. I ara jo no sé què més dir-vos, ja espero que vosaltres pregunteu i ja, si convé, doncs jo us contestaré. Vinga, gràcies.